En el PBI ara mateix doncs, hi ha gairebé 260 persones treballant, dins dels quals doncs, hi ha diverses tipologies de diverses tasques. D'una banda doncs, hi són els més abundants, 182 informadors i informadores que tenen una sèrie de rutes assignades dins d'uns determinats termes municipals i que per tant doncs, sobretot el que fan és fer una presència en el territori, recórrer els espais, ja siguin espais de lleure, ja siguin doncs, zones de turisme rural, ja siguin zones agrícoles, és a dir, fer una contínua presència amb la idea de poder informar a la ciutadania, de també estar al cas doncs, de si en cert moment doncs, pot haver-hi persones que sent conscient o inconscientment estiguin cometent una infracció, estiguin posant en risc doncs una de les activitats que estan fent, en un moment a més doncs, de màxima vigilància d'incendis forestals, i també doncs, tenen doncs, certs punts al llarg de la seva ruta, que són espais de bona visibilitat, des dels quals es pot tenir una visió molt àmplia del territori que cobreixen i, per tant, també serveixen doncs, com un reforç a les tasques de vigilància. També hi ha els guaites, que bàsicament doncs, fan aquesta última part de vigilància de forma fixa en diversos punts del territori, n'hi ha una quarantena actualment en el PBI. D'altra banda, també doncs, hi ha operadors i operadores que estan en els centres de control i que sobretot la seva tasca doncs, és coordinar la feina dels informadors, de les unitats, estar al cas doncs, de les incidències que es produeixen, en determinats moments també traslladar la informació als serveis d'emergència o al cos d'agents rurals o a les autoritats competents i que d'alguna forma doncs, també són els que garanteixen que tot el que fa el PBI al final acabi doncs, degudament documentat, ordenat i consultable en un futur. També hi ha les figures de coordinació, no? Sí. Doncs que estem al capdavant dels diferents centres de control, justament doncs fent una miqueta també aquesta tasca de coordinació.